Pues si vos podeu presentar i mos dieu el nom del col·lectiu. Clar. Jo soc Belén i soc de l'Assemblea Feminista Poblats Marítims al Xirós. Jo Sílvia. I jo Lorena. Quan va començar l'activitat del col·lectiu? Doncs bé, l'activitat en si de lo que és l'Assemblea Poblats Marítims al Xirós va ser en el 2017, en la primera vaga, però els seus antecedents serien més en el 2015 amb vaga de totes. Vaga de totes se va convocar per l'Assemblea Oberta de Dones i ahir es començarem a preguntar què passaria si un dia les dones deixaren de fer el que fan dia a dia i farem vaga. Doncs bé, en aquestes assemblees també es van portar als barris i feren com unes jornades el dia 8 de març en cada barri. En aquest cas nosaltres estàvem en l'Assemblea del Cabanyal, en aquest moment se deia així, i farem un mural, conscienciació pel barri, farem entrevistes a les dones del barri que les preguntàvem què és el que feu vosaltres cada dia, explica'm de quantes hores del matí a quantes xites què és el que fas, i ens anàvem explicant tot el que anàvem fent i després, i què passaria si un dia deixares de fer tot això? Doncs el dia 8 també farem un mural on la gent ficava què passaria si un dia les dones farem vaga i res, i va ser com un poquet la llavoreta de lo que després seria la vaga feminista del 2017 i després ja en el 2017 que va ser la vaga. Claro, ahí ya se va a formar un poco més el col·lectiu, però sols va ser per a la vaga. I ja va ser en el 2018 que per a preparar la vaga d'aquest any sí que se va decidir al final que se volia continuar en la seva acció, no? I aleshores ja portem com un any sencer i pico. Mantenim ja reunions de manera, cada quinzenal. No només focalitzant en el 8 de març, no? Sinó fent també altres tasques i aprofitant per fer espai de reflexió, etc. Per exemple, quins tipus d'activitats heu realitzat? Heu comentat lo del mural, no? Però heu fet alguna més en els barris o a nivell ciutat? Sí, a nivell de barri en el Cabanyal, per exemple, farem un cinefòrum feminista. També hem fet alguna cercavila, activitats i accions de conscienciació i difusió per el barri i la vaga, la preparació de la vaga amb la resta d'assemblees feministes de la ciutat de València, perquè també ens organitzem de manera horitzontal amb la resta d'assemblees que hi ha i amb l'assemblea de ciutat, que són on es decideix tot i després es porta als barris i tal. Sí. I després també a nivell de ciutat, així recentment des de la meva experiència també he estat participant en el tema del Prenent la nit, que es va fer molt a prop del 25ena, en els espais d'oci nocturn també, que des de les assemblees de barri van estar fent un cercavila, no? parlant d'això, en el tema també de la violència als espais d'oci. I ens podeu comentar en quins col·lectius heu participat i què fan aquests col·lectius? Si pertanyen al moviment feminista o potser pertanyen a altres lluites? Com que la nostra assemblea és un poc... no està ubicada en un barri, sinó que està ubicada com en 2 o 3 barris, no? Perquè és el Xirós, que és un districte gran, Poblats Marítims, que és un districte també molt gran, doncs, clar, se junta ahí Cabanyal, Malvarrosa, n'hi ha gent del Xirós, n'hi ha gent d'Aiora, n'hi ha gent del Grau. Sí, Canyuela, Grau. Clar, aleshores n'hi ha molta diversitat de barris. Aleshores, clar, s'ha intentat sempre treballar en altres col·lectius dels barris per intentar com teixir xarxes, saber que estem així, intentar com fer un poc de relació. Aleshores, a part de l'assemblea de ciutat feminista, també hem fet coses en Brúfol, que és un col·lectiu del barri, del Cabanyal, que treballa en persones migrades i famílies gitanes, també en Espai Veïnal Cabanyal, que clar, en ells, per exemple, ara en el tema Covid, una activitat que ens ha fet és la de les passejades de Jane, que també estava molt relacionada entre barris, no? Com que intentem tractar el feminisme però també en altres problemàtiques que ens afecten. De fet, el cinefòrum va ser lligat a habitatge perquè volíem com ressenyar-lo. No sé en quins altres col·lectius, lo d'Aiora, el Mapets també, que hi va haver contacte en altres entitats també, encara que estava promoguda per l'administració, però va servir també per fer punt de trobada, per lo que parlàvem de l'extensió també d'on ens movem, i
I això, tema de gènere que tu preguntaves, home, aquestes entitats d'una manera específica no ho tenen, però l'interessant d'això jo crec que la sinergia que creem d'alguna manera està present ahí, no? Que lo de les passejades buscava, per exemple, aportar també la nostra vessant des de la perspectiva de gènere també en els espais que habitem totes i tots. I bueno, quan ens reuníem en la fusteria també, és un col·lectiu del barri El Cabanyal. I en aquest temps vos heu trobat en algun problema, algun obstacle? Doncs sobretot per a trobar lloc, perquè els espais se'ns acaben també pel tema de pujada de lloguers o que eliminen alguns espais dels barris, com va passar en la fusteria. Aleshores, doncs, per a trobar espai ha sigut complicat, també no estan adaptats a les persones en diversitat funcional, que va haver un moment que venia algú de l'assemblea que volia vindre i no podia per això, no sabíem si podia accedir. Després també, encara que aquesta persona no vinguera, també pensàvem, bueno, i si alguna persona en diversitat funcional vol vindre i no pot accedir, que aleshores sí que vam intentar buscar altres espais, intentar que no fos sempre en el Cabanyal, sinó que foren altres barris. Entonces vam vindre al Xirós, al Centre de Joventut d'Aiora. Sí. I bueno, això és una problemàtica, però altres... Però tampoc... No sé. No. Això, més que res. I respecte a les institucions, heu treballat en elles? I quina relació heu tingut si heu treballat? Per al MAPET, sí. Per al MAPET. No, el MAPET que estàvem comentant abans, que estava promogut des de l'Ajuntament. I lo de la unitat del marítim. D'igualtat del marítim també, que ens havia proposat també formar part del llistat i comunicar-nos un poc les activitats que fan, però realment després diguem que la nostra visió també no és tindre l'administració com a referent. De fet, són associació però no estem constituïdes com a tal, que potser això podria servir per tema de subvencions, a l'hora de buscar un espai en lloguer, però no sé què volem tampoc. Aleshores, he tingut contacte amb l'administració, però tampoc és que... I un poc més a nivell personal, com interpreteu la tasca del col·lectiu, a nivell global o personal, com vulgueu, i com vos sentiu dins del col·lectiu vosaltres? O què penseu? Bé, doncs... De l'ambient... Home, l'ambient guai. Sí, l'ambient molt guai. La veritat que hem fet un grupet molt guai. Sí. I no sé, al principi sí que va sorgir una assemblea com a preparar una vaga, no? L'objectiu és preparar la vaga i ja està. I segons hem anat consolidant com a assemblea de pobles marítims al Xirós i ens hem anat trobant diverses dones de tots aquests barris i hem treballat colze a colze, sí que els objectius han anat variant, no? De portar el feminisme als barris, fer xarxa social en els col·lectius dels barris i no sé, la veritat que ara mateix hem fet molt de grup i estem totes supercòmodes. Sí. Jo crec que també ja no solament en la part esta de militància, sinó també a nivell personal crec que també ens aporta molt de suport i crec que això està prou guai perquè, no sé. Jo la part personal, que sóc la més nova, diguem, de les tres, per mi ha sigut omplir un buit perquè no havia trobat un espai que d'alguna manera encaixava la perspectiva que jo tenia del feminisme, no? I en aquest cas l'assemblea també en els punts que té va en la línia del que jo entenc, no? Dins de la diversitat de feminismes que hi ha, que jo crec que és una vessant molt necessària també, no? en la nostra ciutat, d'estar ahí permanentment als barris tractant de fer un hueco, no? Front a tot el sistema que tenim, que moltes vegades al final ens volem soles, incomunicades, no? Individualitzades, alienades. També tenim molts debats que igual en l'assemblea de ciutat és més complicat tindre, no? Aleshores crec que assentar-los en el barri i estar com més calma per a poder dir pues jo això no ho tinc tan clar o... Sí. No? Jo crec que això també està guai, encara que siga com fora de l'assemblea, no? Perquè això també és un poc com que fas l'assemblea però després com que se continua en aquest ambient, no sé. I de fet també, doncs, la gent de l'assemblea, no? De vegades estàs en l'assemblea de ciutat i veig gent que després ja no veus en moltes setmanes. Doncs, a poc totes les dones que han anat vinguent a l'assemblea s'han implicat com les que més i hem sigut com un grup molt nombrós treballant totes per igual i això ha estat molt guai. Molt guai. Jo crec que, bueno, no sé si haveu dit lo de les edats, però que, no sé,
que crec que n'hi ha gent de 20, 20 i pico, i n'hi ha gent que som de 30 i hi ha gent més major, no? De 40, però que no sé, també ha hagut gent més major que tu, que ja no està, o no sé, crec que també ha passat molta gent que després ja no s'ha quedat, però que potser està en la de València o en un altre barri, que això també és un poquet la dificultat de la ciutat. Sí, clar, el tema de la militància també és que és complicada, no? En les vides que tenim també, l'estar d'una manera al 100%, doncs, com tot fluctua, no? Però crec que és una assemblea que respecta molt això. O sigui, és veritat que potser no és una assemblea que necessite com estar al 100%, sempre no tenim com coses superurgents que calga remediar i com que no tenim aquest agobio, però crec que també respecta molt ritmes de tot el món, no? Que sempre hi ha gent que està treballant ara, que després no, i jo crec que això, per a mi, per almenys ara, és com molt guai. Sí, jo també el valoro molt. I quines perspectives teniu respecte al col·lectiu? Quines esperances, quins objectius, sensacions? No, primer que res tornar a reunir-se, perquè no ens hem tornat a reunir com a assemblea des del tema del confinament, aleshores ara estem ja parlant pel grup de poder reunir-se, sentar-se i veure amb tota aquesta situació que hem tingut i que este any no hem pogut fer, bueno, farem lo de la plaça i tal, però veure què podem fer, perquè clar, la fira feminista pues ja no l'anem a fer, vull dir, hi ha moltes coses que aleshores, no sé, sentar-se i seguir fent feminisme al barri i a la ciutat. Sí, i continuar, no? I lluitant és que és això que tenim clar. O sigui, jo crec que que un objectiu, per exemple, és que s'arribi més gent, que ens conegui més gent, que s'implique també, no? Tenim potser dones de diferents edats, però no tenim tot tipus de dones, no? Aleshores, doncs, no sé, això també potser és un objectiu, o no sé. Crec que seguir creixent com a assemblea, a nivell personal, no sé. I també un dels objectius que teníem era seguir fent xarxa en els barris, no? Que això de vegades és el que més costa. I també per això, perquè crec que és complicat quan tenim 7 barris quasi ahí, no? Que costa molt. Aleshores, bueno, pues poc a poc. I ja, per últim, quines expectatives teniu respecte al feminisme? No sé. Esta pregunta és a nivell personal o de l'assemblea? Perquè l'assemblea igual tampoc ho hem parlat molt. O sigui, com a assemblea crec que anem fent a poc el que podem entre nosaltres i... Jo crec que tenim com uns referents, no? És com l'objectiu que fa moure, no? En la nostra definició, doncs, anticapitalista, antiracista, vull dir que tenim uns ítems que estan clars i anem cap allà, però clar, és ambiciós, no? I sabem també que n'hi ha moltes traves i dificultats de tot tipus, però bueno. No sé, jo crec que sempre fem debat, o sigui, si sorgís alguna cosa, no? Per exemple, quan farem la cercavila, és que no me'n recordo per què era, si era de la vaga, de quan, no sé, que posarem el nom dels carrers. Ah, sí, una de les accions que van fer que va estar molt xula. Que van canviar el nom dels carrers per noms de dones o de treballs feminitzats o el que siga. Doncs, per exemple, ahir n'hi havia algun debat que eixia, pues, el tema de la prostitució, no sé què, si nomenar-les, si no, si... O enguany tema de diumenge, vaga sí, vaga no, realment, si tenia sentit o no, el tema de cures també, no? Que són coses que jo crec que van néixer en els nostres espais però que es plantegen també, no? Almenys jo crec que també en l'assemblea avui també d'altres barris i de ciutat. Però jo crec que sí que s'aposta en general en l'assemblea com, bueno, en lo d'anticapitalistes, però també com lo del tema de la diversitat, no? Que crec que no ens hem tancat a res, que estem obertes, que creuen que són feminismes i que tenim que estar totes incloses i que fora de debats així que estan tenint molt per ara per les xarxes o coses així, com que, no sé, que estem obertes a parlar les coses i que no anem mai, bueno, de moment ningú ha anat a machete, ni a despotricar, ni s'ha sentit, que jo sàpiga, ninguna ofesa per alguna altra cosa que s'ha dit. Crec que normalment les coses són fàcils de parlar i això, per lo menos ara, s'agraeix perquè com estan les coses... Sí, no? Sí, en escolta activa i sense imposicions, el que parlàvem d'una manera molt horitzontal, molt democràtica, molt que és, bueno, jo el considero fonamental també per poder
treballar, no?, d'alguna manera. Molt bé, xiques, doncs moltíssimes Ja està? gràcies. Ala, Jolín, pensava jo, Ja ves. que más rollo. N'hi havia ahí 50.000 preguntes. Esa pregunta era difícil, Sí, i jo mirant a tu, jo no voy a Perquè, clar, és que És que com a feminisme, és a dir, com a assemblea, jo pense, ara que no estem... Sí, que no està Has tallat, gravando. no? Per favor, ja estic ahí. Bueno, No, que l'assemblea, és a dir, representa a lo millor un tipus de feminisme en el que altres dones no, és a dir, parlen de feminismes, no?, en aquest sentit, però que bueno, pues que ahí està la diversitat, que és el que estàvem parlant, no?, d'anar sentint i incorporant i enriquint-nos, perquè la idea és avançar, no és frenar-nos, no?, després de tot el temps que portem o que porten no, generacions anteriors, doncs no quedar-nos ahí. I bueno, sempre n'hi haurà dificultats, però se van buscant alternatives, no?, que és això, no?, buscar sempre esquerdes trobo jo en el sistema d'alguna manera per continuar en això. Jo crec que són expertes les dones. Sí.